En el transcurs del present any, les monges del monestir de Santa Magdalena de Palma i altres institucions com el Bisbat de Mallorca i el Consell de Mallorca van unint esforços per tal de celebrar el 450è aniversari del trànsit de Santa Catalina Tomàs. Al llarg de tots aquests mesos, un ample programa d'activitats culturals, exposicions, conferències i, sobretot, celebracions religioses han volgut actualitzar la figura de la santa mallorquina i acostar el seu llegat al poble de Déu i a la ciutadania. Santa Catalina Tomàs va ser molt estimada en vida, perquè tota una gent se'n va donar compte que era una persona molt especial. Era una monja molt, amb unes capacitats, podríem dir, sobrenaturals, perquè realment ella tenia una penetració de consell, d'enteniment. Eren uns dons de l'Esperit Sant que Déu va otorgar en aquesta ànima molt especial. I la gent, tot una, se'n va donar compte, se'n va temer. Gent senzilla, gent més il·lustrada, persones de senzilles d'esquerrer, eclesiàstics, tothom se'n va donar compte de la seva talla espiritual tan especial. Clar, quan ella mor, la devoció va ser un fet real, no? A l'Iglesia i a la societat mallorquina. Sabem pels processos, tant de beatificació com de canonització, que la devoció anava en augment. I sobretot per la canonització se va viure amb una joia i amb un esplendor molt especial, el fet que ella arribés a ser declarada santa per l'Església. La comunitat, pues, d'ençà que se celebra aquesta festa, ha conegut èpoques de més esplendor, èpoques un poquet complicades, perquè fins i tot fa anys, que, no, i no tants d'anys, que vàrem pensar com que si la festa tenia el perill de perdre's aquesta festa, no? I la comunitat, la veritat és que ho va viure amb un pot de pena, perquè realment la festa folklòrica, la festa del poble, però també se necessita aquesta festa, tot i que la festa litúrgica se celebra el 28 de juliol i la festa, diríem, tradicionalment se coneix com la festa de la comunitat. Aquesta és més la festa del poble, però jo crec que també necessita el poble celebrar. Forma part de la nostra vida, el fet de celebrar i de juntar-nos per tenir aquests moments de festius. I crec que celebrar la vida, l'exemple de Santa Catalina Tomàs és molt important. Què espera la comunitat? La comunitat, enguany, certament, són conscients que és un any molt especial. 450 anys del seu trànsit, del seu pas en el cel, que és el que celebram, és molt especial. I certament aquests mesos que duim de celebració veiem l'esplendor i les iniciatives que s'han duit a terme i veiem, pues, un any molt especial. La comunitat ho viu amb molt de goig. Què voldríem? Voldríem que això fos una continuïtat a la devoció i a la festa i a l'estimació del poble de Mallorca en Santa Catalina Tomàs. A dins d'aquesta festa, que és tan popular, tan nostra, doncs també hi ha una part de descobrir la figura de la Beata des d'una altra perspectiva. És a dir, acostar la figura de la Beata Santa Catalina Tomàs en els més petits, en els més joves, no? I que ells també puguin conèixer la seva vida, puguin conèixer la importància d'aquesta dona per Mallorca, per la nostra història i tot això. El que se fa des de fa ja un bon grapat d'anys és fer una catequesis amb ells. Vull dir, els que són la Beata, els angelets, els pagesets, tots aquests que l'acompanyen
i que van de Montes Carro, que després surt el dissabte pels carrers de ciutat, prèviament tots ells han estudiat, han llegit, han conegut la figura i la importància de la Beata i s'han preparat per això. I, per tant, el divendres abans de la processó, solen fer una catequesi amb ells. Els convidam a venir a l'església, en el monestir, i allà tenim un temps de lúdic de conèixer la Beata a través d'una catequesi. Amb el seu exemple, ella dona una esperança de viure i de viure només per lo que realment importa, que és viure per Déu, i viure estimant, i viure compartint, i viure els valors que tal vegada avui no tenen molta notorietat, però que al cap i a la fi són els valors que donen sentit a la nostra vida. I crec que la vigència d'avui, una monja, tot i que ella, la seva vida va ser molt senzilla, molt humil, crec que al cap i a la fi, el que ella, amb la seva senzillesa de vida, el que mos mostra o mos vol mostrar és viure per l'essencial. Una de les mostres d'estima i devoció envers Santa Catalina Tomàs més populars i amb més renom és la colcada del seu carro triomfal. Aquesta tradició s'inicià arrel de la seva beatificació l'any 1792 i avui, en plena vigència, aplega a una multitud de persones que volen retre homenatge a la mallorquina més santa i a la santa més mallorquina. Amb motiu de la present efemèride, el Consell de Mallorca ha volgut que la galera imperial llueixi millor que mai i n'ha procurat una acurada restauració confiada al taller de Xicaranda. N'ha dirigit les tasques Pere Terrassa. Enguany també, amb motiu del 450 aniversari del traspàs de Santa Catalina Tomàs, el Consell va encarregar a l'empresa Xicaranda la restauració o posada a punt del carro triomfal de la Beata. És un carro que necessita d'un manteniment gairebé constant, perquè no podem oblidar que és una peça pràcticament escenogràfica i que la seva pròpia estructura i manera en què està construït provoca una sèrie de desgast a la mateixa peça. I no podem oblidar també que és una peça que la seva finalitat és sortir en el carrer un pic a l'any i, per tant, s'ha de realitzar un manteniment i una restauració que permeti i asseguri aquesta possibilitat de sortir, perquè si no perdria pràcticament la seva importància. En el seu transitar produeix una sèrie de vibracions que sempre acaben produint una sèrie d'esquerdes en el carro, petites, amb petites pèrdues de pintura, que això s'ha d'anar repassant. I enguany, amb motiu també que 450 aniversari, s'ha decidit redorar totes les moldures dorades, perquè des del seu inici van dorades amb bofals i això produeix una oxidació que se va produint al llarg dels anys i enguany han trobat que era un motiu ideal per poder recuperar el seu màxim esplendor. En la paret se puede ver una piedra que se llama es la piedra de la Beata, donde según la tradición estaba sentada Catalina Tomás cuando recibió la noticia de que podía ser admitida en el convento de Santa Magdalena. Desde que se tiene el desfile de la Beata, esta ha sido siempre una parada obligatoria. El carro, al llegar a este punto, se detiene delante de la imagen de la santa que adornará la fachada y el párroco de San Nicolás hace entrega de un obsequio, de unos dulces que descienden desde el balcón para la niña que representa a la Beateta. Este año, con motivo de los 450 años de la muerte de Santa Catalina, hemos pensado en hacer una decoración un poco especial, asemejándose a la que se hacía antiguamente. El equipo de Xicaranda se encarga del mantenimiento de la iglesia de San Nicolás y encontramos en unas cajas, en las bóvedas de la iglesia, unos paños enrollados que se encontraban en muy mal estado de conservación por la humedad y el polvo, y que al desenrollarlos vimos que contenían pintados sobre la tela unas fechas. En concreto eran las fechas de nacimiento, profesión religiosa, muerte, beatificación y canonización de la santa.
Pensamos que este año era una buena ocasión para restaurarlos y poderlos exhibir como se hacía antiguamente. De esto se han encargado el taller CIRTA, de conservación y restauración de tejidos de Sevilla, y han llevado a cabo un proceso que ha consistido en la aspiración del polvo que estaba acumulado por anverso y reverso. Como esto no era suficiente para quitar la suciedad, se ha hecho un tamponado con agua destilada, siempre probando que no se moviesen los colores de las pinturas, y la verdad es que se ha conseguido recuperar bastante el aspecto original. Además, para protegerlas se ha aplicado una retícula transparente, una especie de tul, que protege la tela de la abrasión. Y por la parte posterior se ha colocado un forro de tafetán para darle más consistencia. Todo esto pues, con puntos de restauración. Els actes commemoratius del 450è aniversari de la mort de Santa Catalina Tomàs van succeint-se i el seu nom no deixa de ressonar en el cor dels seus devots i d'aquells que la miren. Tot el que enguany es va promovent persegueix un únic objectiu, el de renovar la devoció i revivificar la consciència de que ella és un veritable regal per a l'Església i el poble de Mallorca.